he mencionat abans que nosaltres som una Bicorp. Bicorp és una certificació. Una de les coses que t'obliga a Bicorp, a banda de passar per una anàlisi bastant exhaustiu de l'impacte, de la petjada que generes com a empresa, és a modificar els estatuts de la societat i canviar la missió de l'empresa i les responsabilitats de l'òrgan de gestió de la mateixa. I el que t'obliga és a incorporar que la missió de l'empresa és generar un impacte positiu en el sector que estiguis. I obliga a que les atribucions dels administradors explícitament reconeguin monitoritzar i vetllar que s'està duent això a terme. Això, la veritat és que genera una mica de controvèrsia perquè molta gent diu, bueno, Pau, és un brindis al sol, tu poses això a la missió i no fas res. Però crec que genera hi ha un primer clic, com el que deies tu, Francesc, de les càpsules, que és en el moment que tu vas al notari amb els estatuts de la societat i dius aquí els canvio, creus una barrera mental en la qual dius què estic i què no estic disposat a estar fent per això. I per tant és un d'aquests clics de mindset mentals. Ens vam posar a explorar aquests terrenys. És a dir, d'alguna manera era prioritzar visió llarg a canvi de renunciar a competitivitat a curt, simplificant-ho. Això ara s'ha girat com una truita, és a dir, el que fa uns anys fer un projecte ambiciós de descarbonització energètica implicava tenir pitjors costos a curt però millors costos a llarg, ara ens fa que la indústria que no utilitza gas, la indústria que ja utilitza biomassa, que utilitza biometà, és la que ara té millors costos. Nosaltres ens vam moure una mica per intuïció i aquesta intuïció el que ens deia és d'aquest tinglado que tenim aquí, que és una fabricació de paper, on està el problema? I el problema fonamentalment en el nostre cas és d'energia. És a dir, nosaltres som extremadament electrointensius. De fet, nosaltres tenim diverses plantes, però la planta que tenim a Besalú consumeix més o menys la mateixa electricitat que el nucli urbà de Girona i insisteixo que no és una de les plantes més grans d'Espanya. Per tant, som molt electrointensius i la intuïció ens deia que això havia de ser un dels temes que havíem de resoldre. També amb la complexitat afegida que no hi ha tecnologies que en diem state of the art, és a dir, llestes per adoptar quan estem parlant d'aquests volums. És a dir, no hi ha una tecnologia madura d'emmagatzematge d'electricitat fotovoltaica a les nits en aquesta escala. És a dir, estem parlant de territoris inexplorats fins i tot a nivell tècnic. Crec que s'ha de saber llegir el moment de l'empresa. El nostre moment de l'empresa és o som capaços que la sostenibilitat ens generi suficient valor afegit com per competir amb multinacionals tinguent un zero menys que elles i estan en un sector de commodity, o estem abocats a participar d'un procés de M&A o a liquidar la societat. Per tant, el nostre moment era un moment molt concret que tenia un nom que es deia supervivència. Llavors, molta gent ens diu és que vosaltres sou referents. No, no som referents. És a dir, tenim més pressió que ningú, perquè nosaltres ens hi juguem la supervivència. Per tant, això, si volem fer una lectura de que som referents, doncs perfecte, però segurament una altra societat que no està en el mateix moment hagués tingut una menor inquietud o una menor pressió. Quan parlem de pimes industrials, és potser l'àmbit on costa més crear el que diem una cultura. És a dir, nosaltres veiem la cultura com aquesta cola que enganxa el talent i que li fa sentir-se aquest sentiment de pertinença, aquest sentiment de projecte. Això amb les empreses de caire industrial és molt més difícil, perquè nosaltres parlem que tens torns de nit, tens torns de cap de setmana, tens molt operari, amb el qual tampoc interactues constantment. Aleshores això és molt difícil i en el nostre cas el propòsit és realment la verdadera cola que li dona sentit a això. Per tant, jo crec que el link entre propòsit i talent en el nostre cas és molt evident, perquè segurament si no fóssim una empresa amb propòsit seria molt més difícil que el nostre talent tingués sentiment de pertinença i que haguéssim creat una cultura. La nostra cultura és el nostre propòsit.